L'handbol Mislata només va anar per davant el marcador en un parcial inicial de 3-6, que va provocar el primer temps mort de Mateu Castellà just abans del minut 10 de partit. Un parcial de 8-2 favorable a l'Amposta va situar la primera avantatge de 3 gols per a les locals amb el 11-8 al minut 20 de la primera part. Les visitants es van tornar a apropar, però en un sprint final va permetre a les ampostines marxar als vestidors amb 3 gols de marge, 14-11. Sí que es veritat que els primers 15 minuts l'equip no estava dins del partit. Arrancamos quizás un poco dormidas o nos faltó como un clic para despertar, pero pudimos lograrlo tener a tiempo. A la represa l'Amposta va pujar encara més la intensitat defensiva i va aparèixer de nou la portera Marta Gálvez als moments decisius. Amb un 6, les locals van haver d'afrontar 2 minuts en només 4 jugadores de camp per exclusions de Sara Alonso i del tècnic Mateu Castellà. Però 3 gols seguits de Zoe Turnés, que en va fer 9, van deixar el partit pràcticament sentenciat amb el 26-18 a falta de 7 minuts. Segur complicat, el resultat no diu el que ha sigut el partit, no? O sigui, l'hem defensat molt bé, però hem començat a partir del minut 15 de la primera part, Marta ha estat espectacular com està sent les últimes setmanes, però hem de millorar molt, hem de millorar moltíssim els punts de concentració durant algun moment de partit. El Mislata va intentar pressionar mitja pista, però l'Amposta va treure el partit endavant en molt ofici i un gol de la juvenil Andrea Guerrero, fregant el temps reglamentari, va situar el 30-22 final.